Hola, benvinguts i benvingudes a la Ciutat a Fons. Més enllà de les declaracions i de les paraules, la veritable prova del cotó per saber quines són les prioritats d'un govern són la seva política d'ingressos i, sobretot, els seus pressupostos. Són qüestions que habitualment es debaten a finals d'any, que és quan convé fer previsió d'ingressos, de despeses i d'inversions. De manera que el nostre convidat d'avui suposem que fa dies que està molt atrafegat fent números i tota mena de càlculs. Senyor Alfredo Vega, gràcies per acceptar la nostra invitació. Molt bona tarda i molt content de poder estar aquí amb vosaltres compartint aquest espai. El senyor Vega, del Partit dels Socialistes, és primer tinent d'alcalde, és responsable de l'àrea d'Hisenda i de Serveis Generals i també és regidor d'Esports. Deixi'm començar, si li sembla, per l'actualitat més immediata, després ens centrarem en la nostra ciutat. Com valora la jornada del 9N d'aquest diumenge? Bé, jo crec que, en primer lloc, va ser una jornada molt cívica, la qual cosa, vull dir, penso que és un detall important. A la nostra ciutat no va haver-hi cap incident i, per tant, en principi, aquesta ja és una bona notícia, perquè, bueno, les posicions a vegades i un debat que està tan al carrer, sempre un pot pensar que pot acabar de mala manera. Crec que va ser un exemple de civisme i, en aquest sentit, de manera molt positiva. També jo crec que una vegada més va quedar molt clar que el poble de Catalunya, la ciutat de Terrassa en aquest cas, a la nostra ciutat, la gent desitja votar i desitja decidir sobre el seu futur. I per tant, jo crec que va ser una gran manifestació en aquest sentit dels desitjos que té aquesta ciutat i que té aquest país per poder decidir sobre la seva estructura territorial i segurament sobre moltes més coses. Per tant, una valoració molt positiva que jo crec que ha de portar a que es moguin les posicions aquestes clàssiques que tenim i que crec que immobilitzen tot i que, evidentment, jo crec que toca moure i en aquest sentit estic d'alguna manera mirant al president del govern de Madrid, el senyor Rajoy, perquè això és un tema polític, és un tema de la ciutadania, no és un tema exclusivament que s'hagi creat des de la política, encara que, com dic, no és un tema jurídic, és un tema polític. I, per tant, doncs jo crec que això ha de fer reflexionar per canviar aquesta estratègia que fins ara hem viscut. Va anar a votar vostè? O... No. No. Va tenir dubtes sobre quina... Evidentment, sí, sí. Vaig tenir els meus dubtes i jo crec que... Jo no vaig anar a votar perquè penso que Catalunya, els catalans, hem de decidir sobre moltes coses. Vull dir, una part important, evidentment, és aquesta, però del sobiranisme, de com volem tenir aquestes relacions en Espanya, però jo crec, i per mi, jo crec que s'han de decidir sobre moltes més coses. D'altra banda, jo crec que ahir va ser una gran manifestació ciutadana, però molt allunyat del que hauria significat una consulta. Per tant, jo, des de la meva posició, continuo pensant que s'han de posar més coses, no només les relacions amb l'Estat, i que, evidentment, ha de ser una consulta legal, que ha de ser legal, ha de ser vinculant i ha de tenir repercussions. No es pot quedar en una mera manifestació, que ja ho hem vist en la Bebàcia, ho hem vist en les diferents diades, que eren multitudinàries, i ara també hi ha aquesta dada. Per tant, jo respecto molt la gent, jo penso que va ser un exercici, com dic, cívic i, a més, de reivindicació molt, molt important per la quantitat de persones que finalment van anar. Però, evidentment, jo crec que hem d'aspirar a alguna cosa més d'una manera definitiva i a que sigui una consulta legal amb garanties democràtiques i vinculant. Vinculant, eh? Perquè hi ha també qui diu que el que cal fer és seguir la via de la reforma de la Constitució, però això d'alguna manera no és un brindis al sol en la mesura que a l'Estat espanyol els catalans sempre seran minoria? Bé, però bueno, jo penso que pensar que per exemple, la resta de l'Estat espanyol tothom pensa igual és un error. Jo penso que hi ha molta gent, en aquests moments està inclús, pues, qui, jo crec que el PSOE està proposant també una reforma federal i seria una manera de donar-li cabuda i de fer un procés completament legal. Per nosaltres és una via important perquè a Catalunya la gent es pugui manifestar i pugui manifestar en completa llibertat totes les opcions. Jo crec que, a més, això cal un procés informatiu molt important a la ciutadania perquè, en definitiva, en aquest procés ens juguem el futur no només el nostre, sinó també
no només és una qüestió electoral, sinó que és una qüestió que afecta d'alguna manera les altres generacions. Jo crec que cal engegar un procés podria ser similar, no sé si el que s'ha fet a Anglaterra, el que s'ha fet a Quebec, però d'algun tipus d'instrument perquè la ciutadania pugui votar i perquè tingui també cabuda en tot el que és el règim jurídic i legal també del país. Aquest debat sobiranista ha deixat alguns partits posicionats en terra una mica de ningú o una posició un pèl incòmoda. El PSOE ha donat recolzament sense fissures a la presentació per part del govern del Partit Popular de recursos contra el primer i el segon 9-N. Això ha deixat una situació una mica compromesa al PSC? Evidentment, nosaltres des de Catalunya tenim una mirada que no sempre es comparteix al 100% a la resta d'Espanya. Això és evident. Nosaltres sempre hem apostat pel dret a decidir des d'aquí a Catalunya, però en una consulta acordada i que tingui també uns canals d'informació equànims. Vull dir que no sigui exclusivament una opció sobiranista. A Catalunya és veritat ahir i a la nostra ciutat, perquè són dades similars, més d'un 30 o al voltant d'un 30% de la població es va manifestar a favor d'una determinada opció, però també és cert que hi ha un 70% que no va anar a votar. Per tant, nosaltres creiem que qualsevol sensibilitat es tingui en compte i, en definitiva, jo crec que en democràcia hem d'acceptar allò que digui la majoria, i aquest és el lloc, i hem de procurar ser molt equànims perquè tothom pugui manifestar-lo i al final es faci allò que vulgui la majoria. I nosaltres el dret a decidir sí que ho hem defensat, i a vegades des de Madrid queda molt més lluny, i a vegades aquestes coses costa d'entendre-les. Però també és cert que el PSOE està disposat a proposar reformes de la Constitució en aquest sentit, i creiem que s'estan donant passes. També, a vegades, els terminis massa concrets, és evident que tothom voldria ni que fos demà, però a vegades els processos, sobretot processos històrics, perquè aquí parlem d'un procés històric, doncs s'han de cuinar i necessiten el seu temps. A vegades la cuina no es pot arrebatar, sinó que hi ha determinats plats que necessiten una cuina a foc lent. No pot ser fast food, diguem. Exactament. Molt bé. Parlem de números, senyor Vega. El ple extraordinari d'ordenances va donar el vistiplau a aquests comptes. Ens podria definir una mica quines són les línies mestres d'aquestes ordenances de l'Ajuntament de Terrassa de cara al 2015? Bé, jo crec que, en un principi, la moderació. Nosaltres vam congelar els impostos i vam selectivament, perquè les taxes d'educació i serveis socials es congelaven també, i algun preu públic, però les altres fins a un 1%. Vull dir, i això ens permet continuar sent una ciutat que, quan fent una comparació de fiscalitat amb la resta de ciutats de Catalunya, continuem sent la ciutat en una fiscalitat més baixa. I això és important perquè creiem que en aquests moments la nostra ciutat i una part de la ciutadania, l'altre dia sortia als diaris, és persones que porten molt de temps a l'atur i, evidentment, continuen amb molts problemes, i creiem que en aquest moment corresponia això. Un altre element que jo destacaria també, l'equitat. L'equitat i la justícia social. Nosaltres presentem unes ordenances, uns ingressos, que estan molt pautats per les bonificacions. Tenim moltes bonificacions per conceptes molt diferents, el que permet que la ciutadania no pagui el mateix, encara que rebi el mateix servei, sinó que sigui en funció també dels seus ingressos. D'altra banda, mantenim també tota una sèrie de flexibilitat en el pagament. Per exemple, a l'IBI, algunes vegades ho explico, altres ciutats omplen titulars. Nosaltres es pot pagar en 6 vegades sense cap tipus de recàrrec. I la resta d'impostos també tenim com una mena de tarifa plana repartida al llarg de l'any per facilitar això. I, per tant, això, i també un element que a mi em sembla important. Nosaltres cada any fem revisió de padrons. Fem revisió de padrons perquè les persones hem de pagar allò que ens toca pagar. I si no podem, hem de tenir capacitat que l'administració ens ajudi. Però en principi hem de pagar allò que ens pertoca. Nosaltres això ho fem perquè pensem que a partir de la justícia fiscal comença també la justícia social. Però moltes vegades en els ajuntaments això és un tema que no es treballa massa bé, i és un tipus de frau, encara que sigui a petita escala, però també és un tipus de frau fiscal.
Dins d'aquest apartat també, jo diria, de justícia fiscal, destacar alguna novetat que ha tingut una certa repercussió en els mitjans de comunicació. Per exemple, la tassa de telefonia mòbil. Exacte. Com està aquest tema? Al final és vàlida o no és vàlida? Sí, en principi sí, però ja veurem, perquè evidentment, legítimament, les companyies doncs poden portar-nos a un contenciós i seran els tribunals. Nosaltres hem estat el primer municipi, després de que la Unió Europea, el Tribunal de la Competència, es pronunciés de que tenien el dret, però el sistema de càlcul, que era a partir de la facturació, no era correcte, i finalment nosaltres ho fem per un sistema d'una certa complexitat d'ocupació del domini públic. I ho fem, ja dic que són el primer ajuntament, malgrat que hem rebut trucades de tot arreu, per això que creien també, per un principi també de justícia fiscal. Si realment en aquesta ciutat paga una llicència, paga això, el senyor que té una terrassa, que ocupa la via pública, que això, molt més totes aquestes companyies que segurament fan el major negoci que es fa en aquesta ciutat, perquè la factura de telefonia mòbil de Terrassa deu ser una factura molt, molt, molt important. I el que volem és que aquestes persones que fan aquest negoci, tal com ens ha dit també la Unió Europea, que tenen aquest dret, que contribueixin, la mesura, evidentment, que s'ha de fer i que tenim regulat als ajuntaments, al sosteniment de la ciutat i de les seves necessitats. Per tant, aquesta també és una novetat. Alguna novetat en el tema també de bonificacions de promoció econòmica. Ho hem dit sempre, volem una ciutat que sigui atractiva per als inversors. No és que podem fer grans coses en aquest àmbit. No hi ha gaires marges, no?, des de l'Ajuntament, de fer política econòmica. Però, evidentment, hem fet també bonificacions de l'IBI quan es tracta d'ocupació en polígons industrials que s'estiguin desenvolupats, hi hagi construcció i creació d'ocupació. Hem tret també una petita tassa que hi havia al voltant d'educació dels aprenentatges instrumentals. Creiem que en el segle XXI hem de donar el màxim de facilitats perquè si hi ha alguna persona que no sap llegir o escriure, doncs que tingui l'accés, perquè entenem que són habilitats imprescindibles per qualsevol cosa en aquest segle. Hem incrementat també la bonificació de les famílies nombroses, etcètera, etcètera. Jo crec que, com deia, aquests principis de moderació i d'equitat i de justícia social és d'alguna manera els elements claus d'aquestes ordenances. I, evidentment, també hem de vetllar perquè permetin la solvència del nostre ajuntament. Vull dir, això ens ha de permetre pagar els nostres proveïdors en els 21 dies que estem pagant ara, perquè és una manera també de lluitar contra la crisi. Evidentment, les empreses, si cobren en un termini raonable, doncs això els permet també, en un moment de tanta dificultat per accedir-hi al crèdit, és un element important. Nosaltres, des del principi, en tota la crisi, hem estat dins dels terminis legals i volem continuar sent un ajuntament solvent en aquest sentit. Per primer cop en aquest mandat, el primer grup de l'oposició, Convergència i Unió, va donar el seu suport a aquestes ordenances, tot i que va voler criticar i va voler deixar ben palès que ells consideren que hi ha hagut una tendència alcista de la pressió fiscal al llarg d'aquest mandat. I en això també hi coincideix el Partit Popular. Què els hi diria? Home, és cert. Jo no, és que no vull negar, ha crescut la pressió fiscal. Jo els que diria que comparin. És evident que s'ha produït, hem tingut moltes més necessitats també i se les ha hagut de donar resposta. Però una vegada que reconeixem que hi ha hagut una certa recorregut de la pressió fiscal, també s'ha de reconèixer que quan aquestes dades les portem comparativament, com deia abans, a la resta d'ajuntaments de més de 100.000 habitants de Catalunya, a la resta de ciutats, encara continuen sent l'ajuntament en la pressió fiscal més baixa. Crida una mica l'atenció que no s'acceptés cap de les 47 esmenes que va presentar el Partit Popular. Realment no n'hi havia cap que es pogués... Va presentar 47 i va retirar una en el procés quan li vam donar l'explicació. Bé, jo crec que, a veure, sempre a mi també m'agradaria quan tenim bonificacions d'un 20% que siguin d'un 30%. Quan tenim per joves empresaris unes bonificacions, que els joves empresaris no siguin fins a 30 anys, que siguin fins a 35. Tot això. Però, com deia, al final les finances municipals han de ser suficients, han de tenir solvència, perquè si no ara arribarem al pressupost i ho haurem de tallar d'una altra banda. Les mesures del Partit Popular
pujava al més de 3 milions d'euros, prop de 4. Això s'hauria d'haver retallat també de la despesa. Uh-huh. Evidentment, nosaltres, hi ha moltes, i clar, ara no seria qüestió, però d'aquestes 47, més de 30 són repetitives de cada any. Algunes, algun any, hem tingut el llest i hem fet cas, però clar, si un any concedint un 10, l'altre any ens presenten un 20. Uh-huh. I clar, tot no és possible perquè si no, al final ens estarien enganyant. Per tant, clar, no hem acceptat perquè tampoc jo crec que 47 esmenes en unes ordenances quan l'altre partit de l'oposició presentava 7, jo crec que també diu la intencionalitat de cada... És que el Convergència i Unió va presentar 7 i hi havia pràcticament 3 que eren acceptables pel seu cost i bueno, vam tenir també aquesta sensibilitat i ells... d'alguna manera, en reconeixement en què també els marges són petits, doncs crec que van tenir un gest que els honra i que jo els vaig agrair públicament i és de votar a favor. Mm-hmm. Molt bé. A vegades l'oposició també critica el fet que no se celebrin de forma simultània els plens d'ordenances i els de pressupostos. Des de l'equip de govern es diu que això, entre altres coses, ve motivat perquè hi ha encara moltes incògnites sobre els pressupostos. Recordem que una part important dels recursos que tenen els ajuntaments venen de les aportacions que fan l'Estat i la Generalitat i a vegades això triga a concretar-se. És l'eterna assignatura pendent el finançament municipal? Perquè els ajuntaments reben només el 13% dels ingressos públics, en canvi presten valor d'un 29%, no? Gairebé, no? Estudis de fora, no sí. Ho diuen... I no ens en sortim d'això. Fa molts anys que es denuncia aquest mal finançament municipal i no hi ha manera de trobar la solució? Bueno, ara la solució l'ha trobat el Partit Popular, que ens ha fet una llei, l'Arsal, que és una llei que el que fa és retallar-nos moltíssimes de les competències que teníem. D'aquesta manera diu que estalviarem en finançament. Però realment va en contra de qualsevol i de les recomanacions, per exemple, que ha fet la Unió Europea, i és que aquella administració més propera al ciutadà és la que ha de prestar la majoria de serveis i així està en la majoria de països europeus. Aquí aquesta llei realment el que ha fet és agafar moltes competències, algunes se les ha apropiat, altres les ha passat a la Generalitat i els ajuntaments el que ens deixa sobretot als petits, al de més de 20.000 habitants, com meres oficines de gestió. Per tant, no estem d'acord en aquest sistema, creient que els ajuntaments podem prestar molts serveis, a més de manera eficient, perquè es poden crear també doncs, organismes que permetin economies d'escala entre els ajuntaments petits. De fet, és una cosa que es podria fer a través de consells d'alcaldes, etc etc. És veritat que es necessita una racionalització del món local, compartim aquesta necessitat, però és veritat que els ajuntaments, una administració tan propera al ciutadà, ha de tenir un protagonisme en la prestació de serveis, perquè a més és allò que poden protestar. És evident, quan una competència està en l'Estat, els ajuntaments no poden anar a Madrid, no? Vull dir que això s'ha d'articular de la manera que els ajuntaments puguin prestar-lo, puguin prestar de manera eficient i els ajuntaments també puguin reclamar comptes aquells que tenen la responsabilitat política. Nosaltres, això ha sigut un canvi d'orientació. Fins ara sempre es demanava més finançament. Ara el Partit Popular ha sortit en això, que jo crec que té més a veure en una política de recentralització i de agafar més força a l'Estat que no en buscar l'eficiència i la qualitat dels serveis públics. Per tant, això. I tu parlaves de l'altre punt, de la possibilitat, ho has explicat molt bé, nosaltres ens agradaria, perquè és veritat que quan veus els ingressos i les despeses és aquesta mirada que et permet tenir una visió més profunda i més global. Però les incerteses en aquests moments encara no coneixem, per exemple, els pressupostos de la Generalitat. Nosaltres ja hem elaborat els nostres quan hi ha partides importantíssimes que depenen de la Generalitat. Per tant, podem equivocar-nos. Tot i ser prudents i rigorosos, doncs, evidentment, tenen un grau d'incertesa i això, pues, si ho haguessin avançat per fer-ho possible tots dos, que hauria sigut en el ple d'ordenances, perquè les ordenances no hi havia més marge, el pressupost sí que té una mica més de marge, això ens hauria portat a un pressupost que després estarien corregint-lo
cada mes. I també ens agrada, home, el ciutadà ha de percebre que l'administració és seriosa i que fa les coses, sempre hi ha previstos, perquè un pressupost és pressuposar, sempre hi ha novetats, sempre hi ha esdeveniments que et fan canviar algunes coses, però sempre dins d'un rigor que hi ha una serietat que ha de tenir una administració pública. Jo ho entenc que sí. Quin és aquest moment el deute de la Generalitat amb l'Ajuntament de Terrassa? Pues en aquests moments, tot i que aquest és un deute viu, vull dir, no diria que diàriament, però setmanalment, l'Ajuntament de Terrassa justifica serveis que ha prestat davant de la Generalitat. La Generalitat triga un temps, a vegades molt de temps, en reconèixer allò, però està en uns 19 milions d'euros. Aquest seria el volum actualitzat, ja dic, pot ser 19,5 o pot ser 18,8. Estaríem al voltant dels 19, al voltant dels 19 milions. Hi ha algun símptoma que li faci pensar que això es anirà resolent positivament aviat o no? Bueno, realment, nosaltres tenim un problema. De fet, una de les instruccions que jo he donat a serveis jurídics és que mirem de que no hi hagi prescripció de deute i, per tant, en aquells casos que hi hagi risc de que prescrigui perquè passin els terminis i no hi hagi necessitat de reclamar-ho via contenció si és necessari, perquè evidentment la ciutat compta en aquests ingressos i no els podem perdre. Una altra cosa és que la Generalitat, que té dificultats, nosaltres, això li pot passar a tothom, tenir dificultats, el que d'alguna manera han reclamat més lleialtat institucional. Nosaltres, davant de si hi ha un pla de pagaments establert en terminis, encara que sigui a 2, a 3 anys, a 4 o a 5, com ja tenim alguns deutes, però reclamem més lleialtat en aquest sentit, cosa que la Generalitat no ha tingut. Seria el cas de les escoles Bressol, per exemple. Per exemple. Pagaments compromesos que no s'han acabat fent encara. Exactament, que no s'han acabat i, per una altra banda, no se'ns avança quines seran les condicions de futur i una mica caminem, una mica sense saber ben bé. I d'una altra banda, són serveis que creiem que són necessaris per la ciutat i no podem tancar-los, perquè si no, evidentment, però aquí, en tots els temes d'educació i de serveis socials, els ajuntaments s'han assumit durant aquesta crisi molts d'aquests impagaments de la Generalitat. De fet, estan avançant els diners, però d'allò que era normal que els paguessin un 33% del cost del servei, l'Ajuntament, que pagava una mica més perquè l'usuari no pagués l'altre 33, en aquests moments la Generalitat ens ho ha deixat en un 12 i un 13 i a vegades no sabem si serà 0 perquè no tenim ni un conveni. Ells li dirien que el problema ve del mal finançament que pateix Catalunya, també, no? Evidentment. De fet, els pressupostos generals de l'Estat preveuen la menor inversió a Catalunya en els últims 17 anys. Exactament. Esclar, això és allò que va passant de l'un a l'altre. Sí, però al final arriba als ajuntaments. Clar, el que demanaríem és això, una lleialtat institucional, perquè estem parlant de prestació de serveis a vegades molt bàsics, vull dir, ajuts aturats, cursos, en fi, educació, serveis socials, per tant, ens agradaria més serietat. I ja dic, des de la corresponsabilitat. Nosaltres entenem que en un moment donat una administració tingui dificultats i estem disposats a ajudar, no a posar pals a les rodes. Però és cert que no s'hagi, jo crec que aquest és un tema que no s'ha gestionat en aquesta lleialtat que ens haurien d'autoexigir tots. Nosaltres vam presentar fa més d'un any al conseller totes les, el que eren allò, els impagats que tenien a la Generalitat, se'ns va dir en un mes tindreu resposta, encara estem esperant. Això és el que d'alguna manera critiquem des d'una actitud proactiva i positiva, d'ajudar. Molt bé. Ens queden amb prou feines 2 minuts de programa. Voldria, si és possible, que em sintetitzés quines seran les línies mestres dels pressupostos, hem parlat d'ordenances, dels pressupostos de Terrassa de cara al 2015. Amb quins criteris s'han elaborat? Quines seran les grans línies? Bé, jo, igual que explicaven les ordenances, és molt important analitzar l'escenari en què et trobes. Evidentment, és tenir un escenari que no ha canviat. Nosaltres, les prioritats que es van establir allà el 2010 en un pla anticrisis, que era primer atendre les necessitats bàsiques de les persones, i aquí entraven serveis socials, entraven educació, tot això que en aquests moments pujan al pressupost uns 54 milions, tots aquests serveis, i que aquesta era una prioritat, perquè evidentment les persones els hem d'ajudar quan estan en una situació que no poden pagar la llum, que no tenen pel menjar, que els nanos
li posaria un exemple, els ajuts de menjador han tingut un creixement exponencial, han passat d'uns 40-50.000 euros del 2007 a prop de 500.000, que serà la quantitat que dedicaran aquest any. És moltíssim. Per tant, aquesta és una prioritat important. El que és la promoció econòmica, nosaltres, tot això que deia abans, ajuts a les persones, en definitiva, són pal·liatius. Els hem d'ajudar perquè les persones necessiten el menjar cada dia. Però, evidentment, la solució ve si són capaços de generar dinamisme econòmic, de generar ocupació. Aquesta és la solució que, a més a més, retorna la dignitat a les persones. Per tant, les polítiques d'ocupació, tot i que, com tu deies abans, tenint un marge molt relatiu, però sempre hem volgut posar l'accent de que Terrassa sigui una ciutat atractiva per fer negocis en una pressió fiscal moderada, en un campus universitari, centres tecnològics, polígons ben comunicats i en unes infraestructures també de telecomunicacions importants, i això ho volem mantenir per veure si ens dona resultats. I un altre element, mantenir uns serveis a la ciutat, un espai públic digne. I aquí parlo des de seguretat, parlo de manteniment de l'espai públic, parlo de neteja, parlo que són temes sobre el que evidentment les crisis acaben fent molt mal, perquè en les crisis les inversions sempre s'acaben ressentint i al final ha de ser via manteniment que l'has d'intentar. Aquí, aquestes partides, el pressupost 2015 dedicarà uns 58 milions d'euros, que és una partida també important. I és evident que ens agradaria posar més, ens agradaria posar més, però hi ha aspectes també de l'espai públic que depèn de tots. Som una ciutat molt segura, ens ho diuen no els de dins, sinó els Mossos, el conseller Set d'Interior sempre ens ho diu, Terrassa és una ciutat molt segura comparativament amb poblacions similars. Ens agradaria, per exemple, el tema de neteja, que han implementat mesures, que aquest any reforcem també amb noves mesures, manteniment públic i el que és recollida de residus. Aquí també hi ha una part de la ciutadania, tenint actituds incíviques, s'han proposat també mesures coercitives per a aquelles persones que, per exemple, tot i tenir un servei, tot i tenir un servei de recollida d'andròmines, exactament, ho deixen cada dia. Vull dir, hi ha aspectes que jo crec que com a ciutat també hem de fer una reflexió. Si tot ho ha de pagar l'administració, tindrien un creixement d'impostos espectacular que ningú podria suportar. Per tant, jo crec que al final la ciutat la fem tots, i aquest és un missatge important que hem d'interioritzar. Els que gestionem, fent autocrítica, l'hem de fer, perquè a vegades podríem fer millor les coses, jo no vull dir el contrari, però també depèn una mica de la ciutadania. Si els ciutadans fossin més cívics, segurament els costos també serien menors, no? Exactament. Molt bé, doncs senyor Alfredo Vega, primer tinent d'alcalde, responsable de l'àrea d'Hisenda, gràcies per acceptar la nostra invitació i per il·lustrar-nos sobre ordenances i pressupostos. Moltes gràcies a vosaltres. I a tots vostès, gràcies també per la seva atenció.